Aquí estic, amb el conte que us havíem dit, Sir Gawain i l'abominable dama. Bé, aquest és un conte molt especial que passa a la cort del rei Artús. Un matí, el rei Artús va anar a caçar un cérvol i vet aquí que, sense adonar-se, va travessar els límits del seu regne. Quan va haver passat els límits, va haver un cavaller que li va dir: "On vas? Qui ets? Has passat el meu terreny, i tot aquell que passa per aquí sap que ha travessat això, està en perill de mort, està condemnat a mort." Llavors ell es va excusar: "Soc el rei Artús, el vostre veí, i no vull morir, i no me n'he adonat, és que estava perseguint aquest cérvol i no me n'he adonat." Llavors el cavaller que l'havia aturat li va dir: "Bé, hi ha una manera que et salvis, i és que responguis amb una pregunta una mica complicada. M'hauràs de dir què és el que realment vol la dona." El rei Artús va dir: "Cap problema, la reina Ginebra segur que m'ajudarà, i si no, les dones de la cort." Així és que es va prometre que l'endemà li portaria la resposta. Bé, vet aquí que no sabia on anar a cercar aquesta resposta, però tot tornant cap a casa va trobar un ésser molt especial, molt estrany. El va espantar fins i tot i li va dir: "On vas tan de pressa?" "Bé, jo et puc ajudar. Jo sé la resposta, i amb la meva resposta segur que salvaràs la vida. Però et poso una condició. Perquè te la dongui, has de fer que un cavaller de la teva cort es casi amb mi." El rei Artús se la va mirar bé. Era monstruosa. No se sabia si era un riure o aquells llavis tan espantosos, les orelles, el nas. I feia una pudor indescriptible. Però per salvar la vida, ell va dir: "Molt bé, d'acord." El rei Artús va tornar a palau i havia preguntat a totes les dones de la cort, però ell se n'havia adonat que les respostes que li donaven no podien ser. Eren massa, per dir-ho d'alguna manera, com de cada dia. Així és que va pensar que aquesta era l'única solució. Quan va tornar amb els seus cavallers, va haver-hi un que es va oferir. Tots els restes dels cavallers de la taula rodona van callar la boca. Però Sir Gawain li va dir: jo sí que estic disposat a sacrificar-me per tu, a casar-me amb aquesta dona." Bé, des d'aquell moment van anar a buscar-la, li van dir que havia trobat un cavaller, que es casaria amb ella, i la van convèncer per anar a la cort. Un cop arribada allà, us ho podeu imaginar, quants banys va necessitar, quants vestits li van provar perquè semblés realment una mica més acceptable. I va arribar el dia del casament. Sir Gawain no es va immutar, la va agafar curosament de la mà i van començar a passar per entremig de tots els nobles que esperaven aquest casament, a veure com sortiria. Ell no feia cas de les cares dels altres. Així és que, quan va arribar el moment de dir "sí vull", va dir un "sí vull" fantàstic, i li va demanar carinyosament si ella el prendria per marit. Així és que fins i tot va arribar a donar-li un petó. Bé, tothom esperava quin seria el moment d'anar a la cambra on passarien la seva primera nit de noces i què passarien allà. Però ell va fer com si no passés res. Va deixar que la seva dona passés a la cambra del costat i s'arreglés per passar la nit amb ell. Mentrestant, Sir Gawain esperava. Quan va sortir, li va sorprendre. Era la dona més preciosa que us podeu imaginar. Quan la va veure Sir Gawain, no s'ho podia ni imaginar ni creure. Estava tan content de com havia anat tot. Va pensar que la seva bona acció havia tingut un premi. Però llavors ella, agafant-lo tendrament de les mans, li va dir: "Sí, estimat, però has desfet el conjur, però no del tot. Jo només puc ser així 24 hores al dia. Pot ser així durant el dia i que la gent de la cort digui: 'Uau, quina sort ha tingut Sir Gawain,
quina dona més bonica s'ha casat. Però després la nit tindràs que dormir amb mi, amb aquest monstre que tu has vist, amb aquesta abominable dama que tu has vist. O a l'inrevés, durant el dia puc ser l'abominable dama i que tothom de la cort et tingui misericòrdia. Pobre Sir Gawain, amb quina dona ha de conviure, però a la nit gaudiràs de tots els meus encants. Sir Gawain, la veritat, no sabia què contestar, no sabia què dir-li, així és que va optar per fer un silenci llarg i profund i després li va dir: ai, estimada, em sembla que aquesta decisió l'has de prendre tu. En aquest moment ella va somriure amb un somriure preciós i li va dir: ai, Sir Gawain, aquesta és la resposta que em treu del conjur per sempre més. Aquesta és la resposta que esperava i és la resposta que salvarà la vida del teu estimat rei Artús. Aquesta és la resposta que estava esperant el veí que el volia condemnar a mort. Sense saber-ho, malgrat que el rei Artús sí que havia sabut la resposta per l'abominable dona, però no li havia pogut dir. Havia salvat el seu cavaller i també la seva vida. I conte contat, aquest conte de Sir Gawain i l'abominable dama ha arribat al final. Un final feliç. I si us ha agradat, ja ho sabeu. Fins la propera.